El plan macetero és renovar tots els maceteros que tenim en el nostre poble. Hem començat per la plaça de la Generalitat. Així s'han renovat els 8 maceteros que n'hi ha, s'han renovat també els maceteros que ja estaven anteriorment a esta operació, i com és este macetero i altres que estan darrere de mi, s'ha ficat una espècie que és l'espècie de llorer, que és una planta decorativa que ve molt bé per a aquesta plaça. Continuarem al llarg d'esta setmana en els distints punts del poble, canviant tot el que són les arbustives i les plantes que estan en els maceteros. Anem a intentar a aquestes festes de Nadal donar-li un nou color al Cira, un nou color als maceteros i que siga una ciutat agradable en aquestes festes nadalenques.